perquè avui la Biblioteca de Cal Gallifa de Sant Joan de Vilatorrada ha obert portes a l'Escola d'Adults del municipi. Allà hi tenim en Quim Roura. Quim, molt bona tarda. Explica'ns en què consisteix aquesta visita. Bona tarda, Sergi. Doncs el que volen és donar a conèixer la biblioteca com un espai on anar a buscar recursos per aprendre i per ajudar a les seves classes, però també com un espai de lleure. Ens acompanya la Guillermina, que és la directora de l'Escola d'Adults. Bona tarda, Guillermina. Hola, bona tarda. Escolta'm, som a l'Escola d'Adults, la biblioteca és a la planta, al primer pis, som al segon pis d'aquest edifici Cal Gallifa de Sant Joan de Vilatorrada, una escola d'adults que està fa molt temps que està en marxa. Sí, està des del 1986 i és una escola que ha anat creixent moltíssim i que donem abast a 240 persones, 250. Què és el que feu en aquesta escola d'adults? Qui hi ve? Venen persones de tipologies, nacionalitats molt diferents, algunes per aprendre l'idioma, català, castellà i anglès, altres perquè no van acabar o no van aprovar el graduat en secundària, unes altres per fer el que diem àctic, nosaltres li diem compètic, i també per proves d'accés a cicles formatius de grau superior o per accés a la universitat. Guillermina, per què aquesta activitat avui d'anar al pis de baix a conèixer la biblioteca? Cada any, cada curs, amb la Cristina, la directora de l'escola, muntem unes visites per diferents grups, depenent de temàtiques que treballem o depenent de volem conèixer el servei. I llavors, aquest any hem decidit que anirien uns grups que eren d'immigració, però també un grup que és de graduat en secundària perquè conegui, perquè sàpiguen, a més, com utilitzar aquest servei. No? Doncs el que farem ara, companys, és veure aquests nois que estan aquí, ara estan a punt d'acabar la classe i després ara al punt de les 7, ja ho som, van una mica tard, però baixaran al primer pis per conèixer aquesta biblioteca de Cal Gallifa, que la tenen ben a tocar d'aquesta escola d'adults. I el que farem ara és parlar amb el Christian, que ell ens deia, jo a la biblioteca no hi acostumo a anar, i ara preguntarem, Christian, bona tarda. Hola, bona tarda. Tu em deies, a la biblioteca no hi he anat. No. Per tant, avui és un bon dia per conèixer què hi trobes. Sí, anirem amb els companys de la classe a veure què trobem i quines funcions s'apliquen i quins horaris tenen. Escolta'm, Cris, què esteu fent ara? Quina assignatura esteu fent? Ara estem fent català. I, bueno, estem fent uns exercicis de gramàtica. De què creus que pot servir anar a la biblioteca? Potser per agafar recursos, per millorar, per exemple, el català, el castellà, l'anglès? Bueno, i també per escollir llibres i, bueno, tens una aula per fer activitats amb els companys de classe i un punt de trobada. Quan fa que vens aquí a l'escola d'adults, Christian? Fa uns 4 mesos. Què t'estàs traient, el graduat escolar? Sí, bueno, estic acabant el tercer i quart d'ESO i, bueno, a veure si tenim sort amb la prova d'accés. Vinga, doncs molts ànims, Christian. Ara coneixerem a la Diana, que ella sí que és assídua i va sovint a la biblioteca. Diana, bona tarda. Sí, bueno, sovint. Puc parlar castellà, veritat? Clar que sí. Bona tarda. Doncs em deies, a la biblioteca i tu hi vas. Jo sí que voy, porque si no sé algo lo busco en un diccionario, voy también a coger música, películas y estas cosas. Ah, per tant, tu, a part d'anar-hi a buscar recursos per aprendre, també ho veus com un espai de lleure, la biblioteca? Sí, porque te concentras, estás en lo tuyo, vas a hacer tus deberes, estás tranquila, sí. Diana, tu quan fa que estàs aquí a l'escola d'adults? Has començat aquest curs? No, yo soy, como diría, a ver, yo lo tuve que dejar y ahora he vuelto este año. I estàs a partir del graduat escolar, també? Sí, també. Sí, em quedarà l'any que ve i ja està. No sé quina és la teva assignatura preferida, per exemple. Història. Història? Per què? Què t'agrada de la història? Ui, no sé, m'agrada. Molt bé, doncs gràcies, Diana. Els deixarem que continuïn estudiant perquè els hem interromput en aquesta classe de castellans, deien, que feien aquí a l'Escola d'Adults de Cal Gallifa. I el que faran ara doncs, és això, baixar a baix a la biblioteca per conèixer doncs, aquest espai on poder aprendre i també on poder gaudir de la lectura. Sergi. Doncs moltes gràcies, Quim. Fantàstic. Ens veiem demà.